En aquests 50 anys pues ha sigut una trajectòria molt plena, pues, evidentment, d'èxits i també de fracassos, no? Però sobretot quan hi ha de satisfacció el poder dir de que som un sindicat que hem contribuït, no en solitari, sinó juntament a altres organitzacions i a altres persones, hem contribuït a la democràcia d'aquest país i a conquerir drets de ciutadania, drets socials i drets laborals. Jo vaig començar pues, com a treballadora, com a delegada de base en una empresa del tèxtil ací a la comarca i finalment pues, en les meues hores sindicals i acumulant dels meus companys i companyes pues, les vaig dedicar i del meu temps lliure les vaig dedicar a Comissions Obreres. Després ja començaria en l'any 90 a assumir responsabilitats en companyia d'altres companys i companyes i finalment pues, ara ja sabeu que ostente el càrrec de secretària general de les Comissions Obreres a les comarques centrals. En aquest acte, que no solament l'hem fet així, ja fa temps que l'hem iniciat a l'àmbit del País Valencià, avui es fa així al COI, cuna del moviment obrer, podem trobar, el que anem a fer és pues, unes xocotetes intervencions dels nostres primers secretaris generals, del nostre secretari general del País Valencià, gent que ha representat la Iglesia, els obrers de base, gent pues, molt significada dintre del nostre sindicat i pròpiament alguna intervenció meua. Passarem uns vídeos molt curtets en les que farem una breu ressenya de lo que han sigut aquests 50 anys, que ja, com dic, en un vídeo de 5 minuts ni resumixen, ni tampoc resumixen la inauguració de l'exposició que anem a fer avui, que, bueno, pues, que es diu Resistiré i memòria, perquè estan entremesclats. És la mateixa exposició, és una exposició fotogràfica pròpiament de la nostra, del nostre intern, del sindicat, i el que reflexa és, per una part, les lluites en moments, pues, bueno, prou en el 77, 78, 80, i altres més recentment pues, d'aquests últims 4 anys degut a totes les retallades que el govern es ha imposat. I són 50 anys veritablement de remembrança nostàlgica per a reconèixer a totes aquestes persones aquella impronta i aquella parida d'una gran estratègia i d'un millor instrument com va ser Comissions Obreres en el País Valencià, i fonamentalment ens aprofita a hores d'ara per a resituar-nos el sindicat en un debat de reflexió col·lectiva, no només en l'àmbit sindical, sinó en l'àmbit del conjunt de la societat, d'un nou paper del sindicat, del sindicalisme, de Comissions Obreres, en una societat que s'ha transformat. Pues la meva tasca a Comissions Obreres, tinc que dir que mai podré retornar a l'organització allò que ha estat capaç de donar-me l'organització com a formació professional, com a formació personal, com a gratitud i consideració, i ara que tinc la tremenda satisfacció impagable de representar les sigles de Comissions Obreres en el País Valencià, pues, veritablement estic molt pagat, insistisc. Sempre estaré en deute en una organització que és tan digna, que és tan noble, malgrat totes aquelles coses que hàgim errat o que hàgim fet mal. Però és cert i és clar de que probablement això i la família siguin la impronta més important en la meva vida. Jo crec que el fonamental, i en què en aquests anys de la transició política que us heu sentit nomenal, és les ànsies de llibertat, les ànsies de la gent per organitzar-se i poder reivindicar els seus drets, i també una cosa que jo avui tinc una mica en falta, és la capacitat de solidaritat. És de que la gent s'agrupava, que es posava d'acord ràpidament en quines són les reivindicacions prioritaris per anar per elles, i al mateix temps la capacitat d'interlocutor davant de la patronal, una patronal que venia òbviament del vertical i que va saber acceptar en aquell moment
una interlocució a banda del sindicat vertical, el sindicat democràtic, primer clandestí, després ja legal. En queda en aquesta experiència i una cosa que cal ressaltar, que en aquell moment es jugava la llibertat personal, perquè n'hi havia la legislació que n'hi havia i estaven prohibits. Però al mateix temps d'aquesta falta de llibertat és el recolzament de la gent que quan sufries qualsevol detenció, al cap de dos anys tenien davant de la Guàrdia Civil, de la policia político-social entonces, 500 o 1.000 persones reivindicant la teva llibertat. I 4.000 afiliats tenia comissions en la primera època. El que diu molt de lo que em va suspendre. I que, tot l'ho, en aquella època hi havia una pugna sana contra l'anarcosindicalisme que estava clavat en el coll com a tradició obrera molt forta. Bueno, com ha canviat? Quan entre jo ja començava a canviar. Penseu que nosaltres veníem del moviment obrer en la clandestinitat i havia que convertir-se en un sindicat més estable, més modern, i ahir pot ser que acabi jo en el moviment i ja després entra Paco a consolidar el que és ara el sindicat ja modern. Jo podríem dir que enterra el moviment obrer que veníem de la clandestinitat.